cop hem gravat el vídeo, què hem de fer? Primer de tot, és important tenir ben a prop el guió i el pla de rodatge per no oblidar-nos de la nostra història. Un cop tenim tot el material guardat a l'ordinador, mirem els vídeos que hem gravat per fer la selecció. Per seleccionar els clips finals, descartem aquelles preses que no han sortit bé, les que estan borroses o aquelles en què hi ha molt soroll. Un cop hem seleccionat els clips finals, editem. Per fer-ho, necessitem un programa d'edició. Quins hi ha? Nosaltres en farem servir un de gratuït. Mans a l'obra! Dels clips que hem seleccionat, primer retallem aquelles parts que no volem que es vegin en el nostre vídeo final. Ara que ja hem tallat els clips, hem d'ordenar-los seguint el guió per tal que la nostra història prengui sentit. Posem les transicions. Un cop tenim les imatges tallades i ordenades, podem decidir de quina manera les ajuntem. Per exemple, podem fer que la imatge es dissolgui a negre. O que dos vídeos s'entrellacin. Però alerta, no abuseu de les transicions. Useu-les només quan calgui. Si no en posem cap, tindrem la transició per tall, que és la més bàsica. Ja tenim tota la part visual. Ara ens falta l'àudio que ens ajudarà a donar-li emoció al nostre vídeo. I per acabar d'enllestir el vídeo, l'hem de titular. També podem escriure aquella frase tan important, per tal que quedi ben clara. I no ens oblidem dels crèdits. La directora, el càmera... Per veure el vídeo sencer fora del programa d'edició, hem de guardar-lo. D'això se'n diu exportar i en alguns programes compartir. Després d'uns minuts, ja el tenim i el podem compartir.